Tato, volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. A un Más Barato patrocina els esports. Jaume Leiva ens dona una nova alegria després de batre fa unes setmanes la seva millor marca personal a la mitja marató de València. Ahir l'atleta garenc va guanyar la Veovia Sant Sebastián. Bona nit, i ho va fer amb gran autoritat, demostrant un cop més el seu excel·lent de forma quan fa tot just uns mesos que va començar la temporada. Ho analitzem tot seguit. Això és Esports Terrassa. Comencem. Doncs sí, avui a Esports Terrassa hem de començar parlant d'atletisme, però abans saludem el nostre convidat avui a plató de Canal Terrassa, perquè hi ha una cita molt important per la natació estatal aquest proper dijous. És el campionat d'Espanya absolut en piscina de 25 metres, el campionat d'Espanya absolut d'hivern, i per això ens acompanya avui el responsable de la secció de natació del Club Natació Terrassa, Eugeni López. Bona nit. Molt bona nit. Tot preparat per aquest campionat d'Espanya? Ultimant els detalls i preparats. Doncs t'emplacem per al final del programa. I ara sí, anem a parlar d'atletisme, perquè Jaume Leiva va guanyar ahir la seva segona Veovia Sant Sebastià. I, a més, ho va fer amb un gran temps. Es va quedar a 3 segons tan sols del rècord de la prova. Jaume Leiva no podia amagar l'alegria en creuar primer per la línia de meta de la Veovia Sant Sebastià d'aquest diumenge. Ja l'havia guanyada el 2012, però aquest cop el triomf és ben diferent. Després d'aconseguir fa unes setmanes la seva plusmarca personal a la mitja marató de València, l'agarenc confirma que als 35 anys es troba en el seu millor moment de forma. Leiva es presentava a aquesta cita, una de les curses de fons més populars i de més prestigi del calendari estatal, amb la pressió de ser un dels favorits a la victòria. La cursa, amb la participació de més de 30.000 corredors, ha tingut dues parts ben diferenciades, abans i després de l'alt de Gainxurzqueta. Leiva ha pujat molt còmode al tram més exigent de la cursa i dels seus acompanyants. Només l'ha seguit Iraiz Arrospide. El corredor basc, però, ha acabat pagant aquest esforç i camí de Renteria al terrassenc s'ha quedat sol amb un canvi de ritme que ha estat definitiu. Faltava més de mitja cursa, però Leiva era conscient que depenia d'ell mateix per arribar en primera posició a Sant Sebastià. I així ha estat. Davant d'un públic entregat a ell, s'ha deixat anar als darrers metres i per només 3 segons no ha batut la plusmarca de la prova en possessió de Carles Castillejo. Tot i així, Leiva ha creuat la línia d'arribada amb un temps d'una hora i 20 segons, traient més d'un minut a Araiza Rospide. Ha completat el podi Ivan Fernández, mentre que el també terrassenc Juanmi Moreno ha acabat en una meritòria setena posició. El triomf en categoria femenina ha recaigut en la canària Aroa Merino, guanyadora de les últimes edicions que ha establert un nou rècord de la prova. Dormen migdia. Fa tan sols unes hores, Jaume Leiva tenia els micròfons de Canal Terrassa després del seu viatge de retorn de Terres Basques. L'agarenc no pot amagar la satisfacció per aquest nou èxit esportiu i veu possibilitats de poder anar de nou a un Mundial. A hora 02:29 a València em va donar una confiança brutal per seguir entrenant amb aquesta regularitat i guanyar la Veovia en aquesta edició que tornava com a favorit i superar aquesta pressió i veure tot l'ambient que es va viure ahir a Sant Sebastià va ser molt emotiu. Sí, s'ha parlat molt d'això, que anava tota l'estona amb temps de rècord i jo era conscient que anava molt ràpid perquè anava mirant rellotge i tota l'estona anava per sota de 3 minuts al quilòmetre, fins i tot per baixar de l'hora. Però, bueno, vaig tenir aquells problemes, vaig haver d'afluixar el ritme. El que no coneixia era que hi havia un rècord del nou circuit. Jo coneixia que abans s'havia baixat de l'hora, la Veovia, però era el circuit antic. Potser si l'hagués sabut, doncs clar, hagués apretat una miqueta més, perquè els últims 2 quilòmetres, a partir del boulevard fins a meta, els vaig gaudir molt amb tota la gent.
vaig frenar, però em vaig deixar més per disfrutar-ho i no vaig acabar totalment amb un ritme molt fort. Ahir em van passar una bona notícia, és que la Federació Espanyola no seguirà el criteri de la IAAF, que volia canviar tots els criteris per anar al Mundial i a Jocs Olímpics amb un rànquing de la Internacional, i seguirà com abans, amb una marca mínima, que encara no la sabem, però jo crec que estarà entre els 2.14, 2.13, i veig ara molt més factible poder millorar la meva marca, que és de 2.13.41, i si estic amb aquestes marques, 2.12, que és el que crec que puc córrer amb el que estic fent ara, doncs estaria, jo crec, amb un campionat del món a l'octubre a Qatar. I ara parlem de futbol. El Terrassa va descansar aquesta jornada, però sí que va jugar el Sant Cristóbal, que portava una ratxa pràcticament immaculada al seu camp, al Municipal de Can Anglada. Només havia cedit una derrota, però ahir la Fundació Esportiva Grava es va emportar 2 punts després de l'empat a 1 del conjunt d'Oliver Vallabriga. El Sant Cristóbal ha cedit aquest diumenge 2 punts després d'empatar a 1 amb la Fundació Esportiva Grama. Abans del partit, plantilla i junta directiva han sortit amb una pancarta per demanar més respecte en el futbol, condemnant així els actes incívics que es van produir fa unes setmanes contra Llagostera. El conjunt d'Oliver Vallabriga ha merescut els 3 punts, però no ha sabut refredar el partit quan calia. Les primeres ocasions han arribat en accions a pilota aturada, així com en un xut llunyà de Chechu. Adrià Parado, en una jugada individual, ha estat a punt de sorprendre Teixeira. En el minut 38, però, els parroquials han obtingut premi a la seva insistència des dels 11 metres. Martí fa caure Hassen dins l'àrea i l'àrbitre assenyala penal. Kevin ha enganyat el porter visitant, arribant al descans amb aquest mínim avantatge. El partit s'ha equilibrat més en la segona meitat. La Grama ha avançat les seves línies en la recerca de l'empat, però també Mario ha pogut fer el segon per al Sant Cristóbal amb un cop de cap que ha marxat fora per poc. Els visitants han estavellat una pilota al pal mig en Sant Cristóbal i poc després han aconseguit empatar en una jugada desgraciada en la qual Sergi Martínez s'ha marcat en la seva pròpia porteria quan intentava interceptar un contraatac. El Sant Cristóbal es manté 13è amb 18 punts. Dissabte visita l'Escó. Sumar para nosotros siempre es bueno y ahí es un punto, sumamos un punto, pero con la sensación de que es un partido para ganarlo, porque al final nos ponemos por delante y bueno, ya hablamos unas cosas y no las sabemos hacer. Sí que es verdad que podemos decir que su gol ha sido un poco de suerte, no sé qué, mala suerte, pero bueno, más allá del gol en propia puerta, no interpretamos las cosas. Y está muy bien que corramos, que luchamos, que peleamos, pero al fútbol también hay que pensar. Y cuando vas 1-0 ganando y sabes cómo va a jugar el rival y sabes cómo les puedes hacer daño, lo que no puedes hacer es seguir con la misma marcha, de la misma manera, porque al final, bueno, pues a lo mejor el punto para ellos es demasiado botín. A pesar de lo mal que hemos salido, que todo el mundo hizo esta sensación agridulce, pues si los malos momentos o los malos partidos sacamos un punto y seguimos sumando, pues bueno, es de agradecer esto, ¿vale? Hay que seguir sumando. Si podemos sumar un punto, pues es lo que hay. Si podemos sumar 3, pues mucho mejor. Sí, a ver, satisfecho porque aquí, este es el séptimo, de 21 puntos han sumado 15, 16. Hombre, quiere decir que son 5 victorias, una derrota y un empate. Es decir, nosotros somos de los pocos que han puntuado aquí. ¿Sabe bien? Sí, podría haber sabido mejor por la dinámica de la segunda parte y por los méritos un poco, que yo sé que el fútbol no habla de méritos. Yo creo que podríamos haber tenido un poco más de premio, quizás. I en waterpol, a la Lliga ha premat clara victòria del club en natació Terrassa a la 6ª jornada. El conjunt de Dida Covacho es va desfer del Tenerife Echeide, un dels rivals més fluixos de la competició. El club natació Terrassa ha golejat aquest dissabte el Tenerife Echeide, un dels rivals més fluixos de la Lliga premat masculina, per un contundent 23-10, en partit corresponent a la 6ª jornada. Els agarencs segueixen segons, a 3 punts del líder, l'Atlètic Barceloneta. Ben aviat s'ha vist la diferència que existeix actualment entre un equip que lluita pel títol i un altre per no baixar de categoria. Els de Didac Covacho han encarrilat la victòria en el primer quart, al final del qual s'ha arribat amb 8-3. 6 gols més dels agarencs en el segon període, per només un dels tinerfenys,
han situat el 14-4 al descans. El Club Natació Terrassa s'ha deixat anar a la represa en dos últims quarts de pur tràmit. Dissabte, els agarencs tindran un partit una mica més exigent a la piscina del Navarra. Aquests partits, al final, tens més a perdre que no pas a guanyar. És molt important estar seriosos, intentar encaixar el mínim gols possible. N'hem encaixat 10, que per mi són masses. O sigui, al final, el que hem de trobar és aquesta solució a no encaixar tants gols en aquests tipus de partits. Ja es dona... No es dona per fet, però són partits que els has de guanyar, sí o sí. Aquests punts sí que no els pots perdre, però clar, després també un cop ja veus que el partit el tens encarrilat, hem d'estar una miqueta més seriosos en defensa, que crec que en moments puntuals encaixàvem 2-3 gols amb massa facilitat. I l'altra cara de la moneda va ser per l'equip femení del Terrassa, que no va tenir opcions, com era evident, en el derbi comarcal contra el Sabadell disputat dissabte a Can Llong. Cap sorpresa en el derbi disputat a Can Llong entre el Club Natació Sabadell i el Club Natació Terrassa. L'equip pensat i construït per guanyar l'Eurolliga ha passat per sobre de les agarenques en un partit sense història i que ha acabat 20-6. El Sabadell ha sortit decidit a sentenciar el maig per la via ràpida i ha fet gala del seu potencial ofensiu. Dos parcials de 5-1 deixaven en un mer entrenament el que quedava de la segona part. Tot i així, en els dos darrers quarts, el Terrassa ha aconseguit marcar 4 gols, una xifra que moltes altres vegades no s'ha aconseguit en aquesta piscina. Elia Montoya ha estat la màxima anotadora de les agarenques amb 3 dianes, mentre que Judit Forca, de les actuals campiones, n'ha anotat 5. El Sabadell encapçala la classificació de la Lliga amb els 12 punts que li donen el ple de victòries, empatat amb el Sant Andreu. El Club Natació Terrassa ha sumat 3 punts en 4 partits després d'un calendari exigent en les primeres jornades. La setmana que ve toca visitar el Sant Feliu. Esperàvem un Sabadell molt fort i així ha sigut, sense cap tipus d'opció. Al principi del partit hem intentat aguantar en aquesta primera part que d'inici estàvem molt fresques nosaltres, però a la que anàvem passant els minuts, cada error que tens, cada mala decisió que prens, te la castiguen amb un gol o amb una pèrdua de pilota, amb la qual cosa és molt difícil jugar. Tot i això, hem tingut molta intensitat, hem estat posades, però ara mateix estem molt lluny d'elles. Ja m'esperava un Terrassa jove, fluixet. Moltes vegades, parlant amb el Xavi, em diu si a veure si algun any puc donar els salts. Té un equip jove, és competitiu, però a dia d'avui poder competir contra primer i segon, penso que estan una mica lluny. I parlem d'hoquei herba perquè aturada la competició masculina pels compromisos de la selecció espanyola pel Mundial, només va haver-hi competició femenina i com a resultat destacat aquesta derrota de la Gara per 3-1 davant de les actuals subcampiones, el Júnior de Sant Cugat. I això que el conjunt d'Andrew Wilson es va poder avançar al marcador en el minut 6 de partit, quan Sofia Cúria aconseguia en aquesta acció avançar les ratllades. Però el Club Agara no va poder mantenir l'avantatge fins al final, tot i que el descans continuava amb aquest 0-1. En el tercer quart, Fernando Flores, de penal córner, aconseguia empatar a 1 per les santcugatenques. I ja en els últims minuts, en l'últim quart, el conjunt de Joan Vidal va aconseguir capgirar el marcador. Primer va ser André Alonso, qui aconseguia el 2-1, i el definitiu 3-1 l'aconseguiria Anna Gil. Els altres resultats dels equips terrassencs van ser també derrota del Club Deportiu Terrassa al camp de la Reial Societat per 1-0 i l'Atlètic va guanyar 1-3 al camp del tenis. La classificació: Atlètic 7è amb 5 punts, 9è Legar amb 4 i última posició pel Terrassa amb 2 punts. Escoltem els entrenadors de Júnior i del Club Egara. La confianza en las chicas de seguir jugando y confiar en ellas cuando el marcador va a favor. Ya llevamos 2 partidos que vamos ganando y dejamos de jugar, ¿vale? Y necesitamos seguir y confiar, pero también saber que los días que ganas no tampoco es todo tan bueno y días que pierdes tampoco es todo tan malo, ¿vale? Hay mucho positivo para sacar de hoy. Bé, ha estat un partit complicat. L'equip ha començat bé, hem estat molt forts a dalt, generant ocasions, i a la primera arribada del rival ens han fet gol. Això jo crec que en la primera part ens ha generat una miqueta també d'ansietat i de nervis, però estic content de la reacció de l'equip a la segona part, sobretot
en l'aspecte mental. És veritat que també després del 2-1 nostre elles han anat a apretar dalt i ens ha costat una mica sortir d'allà, però un cop ens hem tret aquella pressió llançant una bola endavant, s'ha fet el tercer i allà ha acabat el partit. Tres punts molt importants i molt content per la reacció de l'equip. Des d'un Mas Barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. A un Mas Barato patrocina els esports. Hem començat amb atletisme i l'acabarem parlant de natació, perquè hi ha una cita molt important, com dèiem al principi del programa, aquest Campionat d'Espanya absolut d'hivern a les instal·lacions del Barcelona. Comença dijous i volien saber com arribava el Club Natació Terrassa en aquesta primera cita. Per això hem convidat a Eugeni López, l'entrenador de l'equip absolut i també responsable de la secció, Eugeni, en la qual cosa, abans de dir-te com arriba l'equip, hem vist imatges de Can Llong, que era la teva antiga casa, i no sé com aquesta és la teva segona temporada al Terrassa, com ho portes aquí, aquest canvi de Sabadell a Terrassa? No, la veritat és que el porto molt bé. És diferent, és un altre club, és maneres de fer diferent, entrenaments diferents, gent diferent, però que, bueno, a lo sumo fem club i m'ha agradat veure la piscina. He entrenat moltes hores allà i amb l'entrenador de Terpolo tenia molt bona relació també, bueno, de fet en tinc, i està xulo. Però aquí, a casa de Terrassa, està bé. Estic molt bé. Bueno, de fet, són dos clubs, tant Sabadell com Terrassa, salvant les diferències, que aposta molt per la gent de la casa, sempre mira molt, té molta cura del planter, tant a la secció de waterpolo com a la secció de natació, vull dir que més o menys són similars, no? Sí. Vigilem molt el que és el planter, de fet tenim una gran base, a Sabadell era igual, i bueno, estem intentant poder assolir uns èxits amb els joves, però ens falta la llàmina d'aigua que té el Sabadell. Nosaltres no tenim tanta llàmina d'aigua per poder entrenar. Doncs aquí el missatge que deixes anar per de cara a potenciar una miqueta més el Club Natació Terrassa. Arriba aquesta primera gran cita. Es pot dir que veu arrencar el setembre, la temporada, la secció de natació, i arriba aquesta primera gran cita. Aquest Campionat d'Espanya absolut d'hivern al Barcelona serà del 15 al 18 de novembre, amb més de 500 nedadors. I normalment el Terrassa sol ser un equip que acostuma a estar en moltes proves al pòdium. Com arriba l'equip a aquesta primera gran cita de la temporada? Bueno, jo penso que l'equip arriba bé. ¿Vale? L'estat de forma dels nedadors ha de ser el correcte i han de competir bé. ¿Vale? Tenim baixes sensibles, és veritat, però la gent que estem entrenant des del setembre no haurien d'arribar malament, haurien d'arribar amb totes les opcions de fer bones marques. Recordem, sobretot pels nostres espectadors, que i qui segueix més la natació local, la natació garenga, aquest any doncs tenia absències destacades, és el cas de la Carmen Herrero, de la Patricia, són dues nedadores que portaven molt a l'equip femení del Terrassa, però també s'ha fet una aposta, no?, per joves, no?, amb moltíssima projecció, no?, perquè jo crec que són joves que ja apunten en categories inferiors de l'estatal, de la selecció espanyola, però també estem parlant de nedadors contrastats, com pot ser el Miguel Durán. Com és l'equip del Terrassa aquest any, a diferència de l'anterior? Bueno, és més jove. A veure, més jove i crec que s'ha renovat una mica la sang, i està molt bé perquè tenim nedadors de futur que ara mateix alguns estan entrenant fora, però que esperem que quan acabi la seva etapa dintre dels centres puguin venir a entrenar amb nosaltres, i és una aposta de futur. Estem veient imatges del Miguel Durán, que no sé si és el nedador que ha de liderar aquest projecte. Estem parlant d'un nedador que ha sigut olímpic a Rio de Janeiro, que és l'actual plusmarquista en 400 lliures. És qui ha de liderar una miqueta l'equip pel nom, tot i que és molt jove, té 23 anys. Bueno, més que liderar, ve a aportar, perquè és un estil de nedador, una mena de nedador que nosaltres ara mateix no en tenim. Amb uns entrenos que són més llargs, que impliquen més hores de preparació,
i que ara mateix l'equip estava més centrat en més poquetes hores de preparació. Ell ve a aportar més que a liderar, perquè liderar no és que m'agradi la paraula, perquè tenim nadadors molt significatius com l'Albert Puig, que és el líder nat del Terrassa, però ve a aportar, i amb altres proves, una altra manera d'entrenar, ajudar a entrenar, ajudar a créixer amb entrenaments, amb la projecció de marques, amb la projecció de voler fer més metres, de voler fer més treball, de voler estar, de compartir tot el que ha après ell, també. Tenim el Miguel Duran, després també les incorporacions de l'Izan Cubillas, el Ferran Siré i la Cristina García Kirichenko, que són aquests joves que comentaven que han arribat al club. De cara a aquesta competició de Barcelona, quines opcions veus de poder estar el més amunt possible, no sé si en marques, no sé si en podis, tenint en compte que l'Albert Puig em sembla que no sé si el tindràs o no, poder disposar d'ell a Barcelona, i tenint en compte que tens també absències destacades també per motius, també en el cas d'Ander Izaguirre, que no podrà ser tampoc a la cita de Barcelona. Aviam, tenim baixes sensibles, no? L'Ander ha tingut un accident amb la seva nòvia, la Berta, i no poden estar al campionat. L'Albert està amb una perforació d'oïda, s'està recuperant. Dijous sabrem si pot estar preparat per tirar-se a la piscina ajudant-se una mica, perquè la seva preparació a l'aigua no ha sigut la correcta, perquè no ha pogut, el pobre. Però també diré que pensem que el Miguel, si ha de fer la seva feina, pot accedir al pòdium, podria accedir al pòdium també la Evelyn, podria accedir al pòdium la Carla. En relleus podem tenir opcions, alguna cosa de pòdium, podem tenir opcions. No m'agrada fer el cuento de la lechera a mi. I s'ha de competir. Les opcions les tenim, però s'ha de competir. També t'ha de dir que el Ferran i la Cristina han competit als Jocs Olímpics de la Joventut a Buenos Aires, i la preparació ha sigut encarada aquesta gran competició. Llavors, el prioritari que tenen ells ara és el campionat d'Espanya Open, amb la qual cosa aquí tot just comencen a competir. Ells dos, per exemple, només competiran en proves el cap de setmana. No competiran en proves el dijous i el divendres. Sí que competiran al relleu, però el dissabte i diumenge competiran en proves, perquè han d'anar al col·le, són joves... Estan 18 anys, em sembla, no? Bueno, estan fent batxillerat... I el Lizan sí que estarà amb nosaltres, però aquests dos venen d'una preparació molt intensa que han sigut ara, han estat tota l'agost entrenant per anar als Jocs Olímpics de la Joventut. Avui s'ha presentat el campionat a Barcelona i hem pogut escoltar una de les que són les grans protagonistes, amb el dubte de si ve o no ve Mireia Monte a nedar, que encara hi havia aquest dubte si vindria o no, però Jessica Vall parlava que, evidentment, aquest campionat d'Espanya el tenen posat, sobretot per aconseguir la mínima pel Mundial de la Xina. Veus objectius d'algun dels teus nedadors anar a aquest campionat del món en piscina curta? El Miguel ho deia, però no sé si veus... Home, està difícil, però si algú té opcions, ara mateix el Miguel. És el Miguel. Hi ha nedadors que competiran al campionat, com la Jessica, per exemple, que ja té el passaport per anar al Mundial. Però altres nedadors no tenen, s'han de guanyar aquí. Llavors, la preparació que ha fet el Miguel ha sigut una miqueta encarada a veure si podíem aconseguir aquesta marca. Però aconseguir aquesta marca per anar al Mundial implica baixar uns quants segons, i amb natació, amb aquest nivell, és molt difícil. El que ens plantegem ara mateix és poder baixar la marca i estar el més a prop d'aquí. No volem cap mena de pressió, però si algú ho pot aconseguir, podria ser el Miguel, sí, sí. En quina prova, concretament? En 400 lliures. 400 lliures, que és la seva plusmarca, bueno, és el plusmarquista actual. Se sent còmode el Terrassa amb piscina de 25 metres abans d'arrencar la temporada ja en primavera, en 50, on hi ha l'Open, on s'ha de buscar les mínimes també pel Mundial, després el Campionat d'Espanya, que vindrà a l'agost. Se sent còmode el Terrassa? Se sent molt còmode el club. Estava una mica a l'expectativa, a veure què passava, però se sent molt còmode. Ara és veritat que vam acordar que ara ens centrarem en aquest campionat de piscina de 25 i estem entrant molt en piscina de 25, però això canvia radicalment la setmana que ve, que acaba el campionat, ja comencem a entrenar sempre en llarga, en piscina de 50, i tocarem la piscina de 25 només dos dies a la setmana. Ell és un nedador de piscina de 50, per les seves característiques, la manera de nedar, la longitud, els entrenaments, tot el que comporta la seva preparació prèvia fins a arribar amb nosaltres,
és més de 50 i li agrada més la piscina de 50. Recordem que al gener hi haurà el Ciutat de Terrassa dintre del circuit català de trofeus Gran Premi Diputació de Barcelona, que a Terrassa ja fa molts anys que aquesta competició és campiona de Catalunya, la qual cosa tens aquesta gran competició a casa, però imagino que també els responsables de les seccions de diferents clubs teniu la Copa d'Espanya de Clubs i aquest Open de primavera. El veus amb opció? L'Open del Campionat d'Espanya de primavera, no? Que s'ha d'aconseguir aquestes mínimes. Quines opcions veus d'objectius en aquestes dues grans cites? Bé, la competició aquesta, el Campionat de Catalunya, que farem nosaltres, que és el circuit, serà una competició que iniciem el segon macrocicle de la preparació, que acaba amb el campionat amb l'Open d'Espanya, de primavera, i és veure com estem en aquest moment de forma i treure dades a veure com acabem d'encarar la preparació per a aquest Open. Uh-huh. Les opcions per anar a l'Open de primavera d'Espanya les tenim totes. No ens tanquem res. Però no, ho podem fer bé. Ho volem fer bé i ho farem bé. Tenim ganes de fer-ho bé i poder fer alguna cosa important. Allà l'objectiu és aconseguir ser equipo N, és a dir, equip nacional absolut, aconseguir anar al Mundial. És l'objectiu de Miguel i de tots els que anem allà. De fet, el campionat aquest és com un trial a l'americà, és per aquí estar a la selecció per anar al Mundial. Uh-huh. Tots els que podem ficar, benvinguts siguin. L'any passat, per exemple, el senyor Puig es va classificar per anar als Jocs del Mediterrani amb aquesta competició, que era la que servia per fer aquesta cosa. Amb la qual tenim totes les opcions amb tots els nedadors. Uh-huh. Seré Gascón. Eugeni, una nedadora que, tot i pertanyar a l'equip de natació adaptada del club, o que pertanyia, podria evitar tot aquest enrenou? No sé, pregunto perquè s'ha muntat o s'ha mediatitzat molt aquesta polèmica entre el club i qui era una nedadora que estava sota les teves ordres la temporada passada, però que sembla ser que no es va acabar d'entendre. No sé si es podia haver tenit. Jo em vaig remetre al comunicat del club, que és molt clar, diu tot el que ha de dir el club, està molt clar ja, i no dic més coses perquè no tinc tota la informació. No sé què ha passat exactament, sap greu aquestes situacions, sap greu una nedadora que és una gran esportista paralímpica, ha tret molts bons resultats, és difícil, és traumàtic. A mi sempre l'entrenador al club de sempre. Però bueno, també et dic que quan va marxar la Jennifer Pareja del Sabadell, siguent medallista, siguent la capitana de la selecció, bueno, són coses que passen molt de l'esport, no som tots imprescindibles. Però no va haver-hi allò un apropament? És a dir, venim del Mundial de Natació Adaptada a Mèxic, on es va enrarir molt la situació de Sarai amb el club, però quan agafes les regnes de la secció la temporada passada va haver-hi aquest intent d'intentar llimar una miqueta les relacions entre secció i esportista, o què? Que no... Ella va decidir continuar la seva preparació amb l'entrenador que estava... Miguel Vázquez. Que l'estava preparant per anar al Mundial. I, bueno, ja està, no tinc res més a dir. Ah. Esperem que la Sarai, doncs, que l'hem convidat, i estem esperant també que ella pugui dir la seva respecte a aquest afer. Nosaltres ho deixem aquí, Eugeni. T'agraeixo molt que hagis participat a Esports Terrassa avui dilluns. Desitjar-te moltíssima sort de cara al Campionat d'Espanya d'aquest dilluns al Barcelona i molts èxits pel Terrassa. Moltes gràcies. També gràcies a tots vostès per aquesta assistència. Un dilluns més a Esports Terrassa. Ens retrobem el proper dilluns. Adéu-siau.